Avui a l'entrevista, la primera columna ens acompanya Norma Pujol. Bon dia. Hola, molt bon dia. Bon dia, diputada d'Esquerra al Congrés dels Diputats. Gràcies per acompanyar-nos, gràcies per vindre. Gràcies a vosaltres per convidar-me, un plaer com sempre. Fa uns dies la ministra va respondre una pregunta seva a les Corts afirmant que finalment a l'agost s'aprovarà el pla definitiu del Pla Estatal de Protecció del Delta. No sé si va quedar satisfeta amb la pregunta, amb la resposta en aquest cas. Bé, en la pregunta sí que nosaltres hi vam preguntar quines intencions hi havia tant en el pla definitiu com també si creien quants diners invertirien dels fons europeus Next Generation, i el que vam obtindre de la ministra és una resposta de que preveien que a l'agost el pla estigués aprovat definitivament, incorporant totes les delegacions que s'havien produït al territori. Nosaltres en això vam ser també molt incisius en que tinguessin en compte tot allò que des del territori s'havia demanat, perquè si una cosa tenim a les Terres de l'Ebre és un consens en quant a què creiem que s'ha de fer pel futur i pel futur del Delta de l'Ebre, però el que no ens va respondre és quants diners dels fons Next Generation pretenien invertir, cosa que sí que havien comentat tant la pròpia ministra com el secretari d'Estat, Hugo Morán, sí que havien dit que invertirien X diners, en aquest cas més de 100 milions d'euros, per la protecció del Mar Menor. Llavors, nosaltres no ho celebrem, no? que ens diguin quants diners volen invertir al Mar Menor, però el que esperem també és que ens diguin quants ni pensen invertir pel futur del Delta de l'Ebre. També van, d'alguna manera, preguntar què passava amb la finca Bonvita. La ministra va deixar clar que no pensen cedir la gestió de la finca a l'Ajuntament de Deltebre, com s'ha demanat des del mateix consistori. El que sí que s'ha sabut després és que l'Estat té previst activar la comissió de gestió de la finca. No sé si estan satisfets que la seva pregunta servís per a desbloquejar aquest tema. Sí, és un tema que venim arrossegant de fer moltíssims anys, que Esquerra Republicana sempre havíem portat, diguéssim, a una de les tasques pendents, i ara que l'Ajuntament de Deltebre havia aprovat en ple que volien gestionar municipalment aquesta finca, era el moment per continuar aquesta tasca que s'havia iniciat feia uns anys. És veritat que és una finca que té moltes possibilitats, que té un futur que seria molt agradable que ho poguessin fer des del propi municipi, que es pogués retornar al que era la finca de Bonvita, i això, sense que sigui municipal, no és possible. A partir d'aquí esperem a veure si en aquesta taula o en aquesta mena de comissió se pot arribar a alguns acords per tal que la gestió sigui municipal i es faci des del propi territori, perquè no té cap sentit que sigui del Ministeri si la finca no s'ha de fer absolutament res i ha d'estar deixada sense cultivar, per exemple, els arrossals que hi ha a la pròpia finca, entre d'altres opcions tant de turisme com de biodiversitat, etc. Encara parlant del Delta, Esquerra va aconseguir introduir la gestió dels sediments a la nova llei estatal de canvi climàtic. És curiós que no estigués inclosa, no?, d'entrada. Sí, fa molt temps que parlem de la gestió dels sediments, que és una cosa imprescindible per tal de poder garantir la protecció del Delta de l'Ebre, i també ens semblava que aquesta llei de canvi climàtic ho havia d'incorporar, no? Llavors nosaltres vam presentar una esmena, la qual va ser acceptada, s'ha incorporat a la llei definitiva del canvi climàtic i transició ecològica, i per tant, ara que això ho blinde una llei, esperem que en les futures inversions o en els futurs projectes i actuacions que es puguen fer al Delta de l'Ebre sempre estigui blindat per aquesta llei, i que d'una vegada se faci efectiva, no?, l'estudi real i la inversió que cal per mobilitzar aquests sediments cap al Delta de l'Ebre. Seguim parlant de temes que afecten el territori però que es decideixen a Madrid, com la reobertura de l'oficina de la Seguretat Social de Móra d'Ebre. Al Senat sembla que els socialistes es van comprometre a reobrir l'oficina, però fa uns dies des del PDeCAT es va dir que encara no hi ha res concretat d'aquest tema. Sí, bueno, has començat molt bé la pregunta dient que són temes que es decideixen a Madrid, i no oblidem que la nostra feina a Madrid és, diguéssim, tindre veu i tindre vot i poder mobilitzar tots aquells temes que encara depenen dels ministeris, tot i que nosaltres estem fent una feina cap a la República Catalana, i dintre d'aquestes actuacions que volem resoldre a Madrid hi ha coses que afecten directament a la vida de les persones i al seu dia a dia.
Llavors, l'oficina de treball de Móra d'Ebre és una oficina on s'hi van a fer diverses gestions que poden ser imprescindibles per la vida de les persones, com són les jubilacions, les prestacions per invalidesa, etc. I que, clar, d'un dia per l'altre, degut a la pandèmia en primera instància i després ens van contestar que per jubilació del personal, decideixen tancar aquesta oficina. Llavors aquí crec que ens hem de felicitar d'alguna manera per haver sigut capaços de treballar en equip des de totes les institucions on hi som presents, no? des del Consell Comarcal de la Ribera d'Ebre, des del Congrés dels Diputats, des del Senat, instant al govern a que fessin alguna cosa, que no ens podíem permetre perdre un servei més a les nostres comarques, un servei que és essencial i que el que volem fer és que en aquestes comarques rurals que estem perdent lamentablement població cada vegada més, que estem perdent serveis, el que hem de fer és fer tot el possible i, si convé, destinar-hi encara més diners perquè els serveis essencials no es tanquen. Llavors, una vegada feta aquesta reflexió, després de les preguntes que van fer, les rodes de premsa, van portar el tema al Senat i el Senat se va aprovar. Se va aprovar, estem satisfets que s'hagi aprovat, però això sí que és veritat, no tenim un calendari de reobertura i això necessitem saber-ho. És a dir, el Senat se va comprometre, és a dir, va instar el govern a obrir, reobrir l'oficina de Móra d'Ebre, però des del govern no s'ha respost quan se reobrirà, quants dies, i això és una cosa imprescindible per saber, perquè si s'ha d'obrir d'aquí un any, tot aquest any està perdut i tots els tràmits que han de fer les persones, majoritàriament gent gran, per molt que fiquen tràmits telemàtics, no són fàcils, no tothom té les habilitats per fer-ho, ni els mitjans, i llavors necessitem respostes ràpides i la reobertura de manera immediata. Un altre tema que heu demanat respostes en aquest cas és per la informació sobre els grans parcs eòlics que es volen construir a Tivissa i que s'estan tramitant a través del govern de l'Estat, a través del Ministeri, una informació que l'Ajuntament de Tivissa no té disponible. Sí, fa unes setmanes van fer una roda de premsa precisament en l'alcaldessa de Tivissa, la Montse Perelló, en la que explicàvem una miqueteta quin havia sigut l'històric d'aquests parcs eòlics, d'aquestes demandes que tenen damunt de la taula l'Ajuntament de Tivissa i que n'hi ha uns quants que són els de més gran envergadura, de més megawatts, que no tenen informació i que són els que es tramiten a través del Ministeri. Nosaltres hem fet aquesta pregunta per tal que ens puguin respondre en celeritat i com més ràpid millor sobre quina previsió tenen, si aquests parcs tiraran endavant o no i de quina manera, perquè el que no ens sembla de rebut és que, a banda de la massificació eòlica que tenim, que nosaltres estem molt a favor de les renovables, però unes renovables en què el territori i els veïns, veïnes, institucions hi estiguin d'acord, aquí necessitem informació, necessitem saber si tiraran endavant o no i estem esperant aquesta resposta del Ministeri. Des d'Esquerra també heu demanat que els ajuntaments del territori puguin tindre veu en el que és en el futur desmantellament de les centrals nuclears un cop tancades i també en el futur dels magatzems nuclears. No s'entén que no pugui ser així, no? quan és l'administració més directament afectada per aquest procés. Clar, nosaltres, Esquerra Republicana, sempre apel·lem a l'autonomia municipal, no? D'aquelles coses que tenen a veure i que afecten directament a les persones. I llavors va ser una de les altres esmenes que vam treballar a la llei del canvi climàtic i transició ecològica, precisament, igual que la dels sediments, vam treballar aquesta de l'autonomia en quant a tots aquells temes que tenen a veure tant en les obres de construcció, en el desmantellament, en el manteniment d'aquelles obres nuclears, en aquest cas, que aquí al territori tenim la central nuclear d'Ascó i molt a prop la de Vandellòs, i que en un moment donat, quan s'arriba en aquest moment de desmantellament, quan se torna a parlar dels magatzems temporals o permanents dels residus nuclears, han de tindre en compte la veu del territori, han de tindre en compte les administracions més properes de la ciutadania, aquelles on estan els terrenys municipals, i d'alguna manera en aquesta esmena que vam treballar també queda blindada l'autonomia municipal, que creiem que és imprescindible. Tornareu a demanar el desmantellament del projecte Càstor, tenint en compte que ja estan caducats els taps que es van posar als pous per a segellar-los temporalment?
tornarem a demanar-ho les vegades que faci falta. Des del primer moment, Esquerra Republicana hem estat en contra d'aquest projecte del Castor, hem estat en contra de que els diners de la ciutadania anessin en aquest projecte, i ara més que mai, que ha caducat la llicència ambiental, no? Aquests taponaments que també estan caducats poden contribuir en un perill tant mediambiental com també en un perill al final que afecta a la seguretat de la gent que ve aquí a fer turisme o la pròpia gent que hi vivim, no? Que anem a les platges. Necessitem un desmantellament definitiu, immediat, i ho demanarem les vegades que faigo falta, els canals que faigo falta, les institucions que faigo falta, perquè ja és urgent que este magatzem, este castor, se desmantello ja. Avui a visitar el president de la Generalitat a les Terres de l'Ebre, la seva primera visita com a president de la Generalitat. També tenim nou delegat. Com veu esta nova etapa, Norma Pujol, aquesta etapa per Esquerra Republicana? Jo personalment ho veig com una oportunitat, no? De poder tindre un delegat del govern d'Esquerra Republicana que faigo tàndem amb el president de la Generalitat, Pere Aragonès. Crec que Albert Salvador és un magnífic candidat per ocupar aquest lloc, és una persona que coneix moltíssim el territori, que se l'estima, és una persona que sap treballar en equip, que posa sempre els interessos col·lectius per davant de qualsevol altres interessos, i ho veig una gran oportunitat. Estic segura que conforme es vaig acabant de formular tot el govern i el sotogovern, i després tindrem també les direccions territorials, també quedarà un govern molt fort a les Terres de l'Ebre, i és una oportunitat per continuar treballant, per construir el nostre territori, els projectes que tenim al davant, que ens venen uns temps molt complexos, i a la vegada que tenim reptes importants que poden ser molt favorables per les quatre comarques de les Terres de l'Ebre, i crec que Albert Salvador és un gran delegat i que ho farà molt bé. D'aquí també vull agrair la feina feta aquests últims anys pel delegat Xavier Pallarès, en el qual ja he pogut treballar, en qui he tingut una relació personal molt agradable en tot moment, i li agraeixo tota la feina que ha fet. I ja que ho comentaves també, avui tenim al territori el molt honorable president Aragonès, que ve per un tema del centre de resiliència climàtica, i també per un tema de la taula del consens, i que després també l'executiva de la Federació d'Esquerra Republicana de l'Ebre podrem tindre una reunió amb el president i també encarar aquests reptes que tenim de futur al nostre territori. Molt bé. Avui estem tots pendents de què passa amb la visita de Pedro Sánchez a Catalunya, en aquest acte que sembla que el Liceu anunciarà l'aprovació dels indults als presos polítics. Uns indults que d'alguna manera s'accepten com una forma ràpida, no?, perquè puguen sortir de la presó el més aviat possible. Tot i així, suposo que el repte és aconseguir l'amnistia també per a tots els processats i per als exiliats. Sí, exactament. Mira, jo quan penso en els indults i en aquest debat que hi ha de si els indults s'haurien de produir o no, jo penso, me ve molt al cap, no?, el dia que vam prendre possessió al Congrés dels Diputats, en el qual Oriol Junqueras, per exemple, va aconseguir l'acta de diputat i va poder vindre al Congrés, i durant unes hores va poder gaudir d'un espai de semillibertat, tot sabent que quan sortiria de l'hemicicle tornava a la presó, no? Com l'Oriol Junqueras, tots els altres presos i preses polítiques, crec que s'ho han jugat tot pel nostre país, s'ho han jugat tot simplement per haver posat les urnes, i s'ho han jugat tot, fins i tot, la seva llibertat, que afecta no només a ells individualment com a persones, sinó a tot el seu entorn familiar i el seu entorn dels amics més propers. És molt injust, molt injusta la situació en la que s'han trobat. Hem vist, per exemple, recentment com s'ha mort el pare del conseller Quim Forn, i no ha pogut gaudir, no gaudir, sinó poder acomiadar de son pare com seria normal i pertinent. Hem vist com Oriol Junqueras, tenint els fills tan petits, ha patit aquesta repressió en primera persona de posar-lo a la presó justament a l'aniversari del seu fill, de citar-lo al jutjat la vespre de l'aniversari de sa filla. Hem vist com una Carme Forcadell no ha pogut gaudir dels seus nets com una persona normal. Llavors, els indults són la solució política? No.
però sí que jo personalment celebro que els meus companys i companyes puguen estar en llibertat tal i com se mereixen i després continuarem treballant per l'amnistia, que creiem que és la solució política en aquest conflicte, la solució política que posaria fi a aquesta repressió que han estat tants anys patint en primera persona dins de la presó i llavors, a part de l'amnistia, continuar en amnistia i autodeterminació per construir la República Catalana. Els indults són la solució política? No. Alleugirar-ne dolor? Sí, sobretot de les persones que l'estan patint en primera persona, que són les preses i presos polítics i el seu entorn familiar. Amb el que estan costant els indults, sobretot tenint en compte la virulència dels atacs dels partits de dreta, d'extrema dreta i de molts sectors de la societat espanyola, és molt difícil pensar que pot haver una llei d'amnistia. Costarà? Costarà, suposo que sí, no? Veient els discursos que estan fent els partits, no? Si una llei d'amnistia s'ha de treballar al Congrés, sí que és veritat que hi ha una majoria d'esquerres també i que si hi ha una majoria d'esquerres en una cosa tan important com és l'amnistia dels presos polítics que estan a la presó per haver posat les urnes, aquí hi hauria d'haver una majoria per aprovar aquesta llei i confiem que en tota aquesta signatura que hi ha de la societat civil, que s'han recollit moltíssimes signatures per l'amnistia dels presos polítics i els partits que podem fer alguna cosa perquè aquesta llei tira endavant, sapiguéssim fer-ho i que hi pugui haver l'amnistia de tots i totes elles. Molt bé, moltes gràcies per vindre avui a la primera columna, que no vindré a explicar-ho, la deixem marxar perquè sabem que el corre una mica de pressa i fins la propera. Moltes gràcies. Moltes gràcies a vosaltres.